Bé, aquí com cada any seguim amb la mateixa tradició de fer les cantades de veneres el dia 10, al vespre. Cada any es fa des de fa molts anys i aquest any ho tornem a tenir. Bé, el grup Terra Endins, que també és el mateix que ve cada any i que a tothom els agrada molt. I bé, i després a la mitja part farem el ron cremat, servirem el ron cremat per tots els assistents, que també és una de les coses que la gent de Camós els hi agrada molt. Bé, aquí des de l'Ajuntament de Camós només podem, i jo personalment, només podem animar la gent que es mobilitzi, que surti al carrer a demanar el que creguin més oportú. Evidentment que pot tenir molts anys de pressió darrere i amb unes manifestacions molt multitudinàries, i això també és una llosa a sobre, i aquest any amb la situació de Covid també ho dificulta tot més. Però bé, només podem fer que animar la gent a sortir al carrer, a manifestar la voluntat del poble de Catalunya i res més.